Una producció de la productora i Gastroevents, amb el suport de Canal Terres de l'Ebre. Mentre comentem la jugada, la sintonia me l'emportaré posada. Aviam, permeteu-me, sisplau, amb el José Balaguer i el Cristian, Lutó. Ui, si tens una temperatura... 54. No arribes ni a la mínima. Mantenim a distància, si voleu us la podeu treure. Sí. Vosaltres, com aquell que diu, treballeu i conviviu junts. En el meu cas, me vaig assegurant cada dia. Una sessió que, com aquell que diu, la vàrem muntar sobre la marxa amb una de les visites que vam fer aquí a l'Ampolla, quan vaig de cop i volta llegir el nom del Christian en un lloc d'aquí a l'hotel. El Christian, que ens havíem conegut fa bastants anys, el Christian Lutau té una història llarga i extensa, no vull dir amb això que sigui vell, sinó que és gran, jo també, cap problema, i que en el seu moment ens vam conèixer, casualitats de la vida, i avui hem començat precisament amb alguns dels deixebles de la gent del Bulli, quan ell era cuiner titular amb el Ferran, en el Bulli, i en una època en què la revolució venia de dins més que de fora, perquè la vau fer vosaltres i tot aquest equip de gent de creativitat. Amb els anys, allò que tens i no tens contacte, ens retrobem. Ell està a l'empresa Gastoel, que a més assessora i aporta molta gent una part de la seva saviesa i el seu currículum de vida a la cuina, i aquí ens acompanya el Josep Balaguer, que sí, també és allò que diu que passava per aquí, no? Sí. I diuen, aquest amb els arrossos ho peta. I avui no farem un arròs, però és igual, que quedi constància. José és el meu arrossero favorit. Sí? I que treballa en el restaurant d'uns amics meus, a 5 minuts de ma casa, en el lloc més impressionant del Mediterrani, quasi, que és un cul de sac, sí, que només, i a l'estiu només pot baixar si tens un permís o vas en el minibus, o perquè és una platja superpetita, o vas en barco, i allà s'acaba el món. I que és que la cala... La Granadella. La Granadella. La Granadella. Que està de ma casa. És fantàstic. I... O sigui... I ell és l'arrossero. Ell és dedicat a fer els arrossers. Per tant, difícil d'arribar. Sí. Necessites un permís. Amb cotxe complicat i només amb barco. A l'estiu. I què vols que diguem a tothom que vingui? Tot el món. Ho tenim complicat, però ha quedat constància, ha quedat palès. I per part del Christian, m'encanta encara veure aquest català que vas començar a aprendre a l'Empordà, que després d'uns anys a Xàbia has seguit amb el teu propi establiment primer. És que així el primer cop que faig tot un curs així en català. Brutal, fantàstic, quedarà constància com part de la història del Gastroebre aquí a l'Ampolla. I parlant de què podíem aportar amb tot el que aquí ha sortit aquests dies, em va proposar una cosa molt interessant, ja sí, ho expliques tu. Vale. Nosaltres ahir baix tenim les salassons de barca, no? Tinc uns amics que tenen una barca que es dediquen a pescar la gamba. Quan no hi ha gamba van a l'escamalà o segon, vale? I en el mateix barco hi ha una persona que es dedica a salar allà a dalt del pont, tenien per assecar. Això és el bacallà, no sé on està la... La càmera, en tenim una allà, i ara d'aquí un moment tindrem la d'aquí per poder veure el producte. Sí. Aquí et va bé? Sí, el fil conductor són els salaons, que és, com explica ara. Vale, és un altre tipus de fa salaons. Només tenen això, o fiquen un poquet de sal o aigua de mà i els penjant. I estan més o menys en 3 dies en la barca, ja està sec. No és, ni és salat ni és massa sec, vale? Això, el polp, que per mi és el millor que hi ha de tot el Mediterrani. Vale? Aquest tipus de salazón es fan a Múrcia també un poquet, a Andalusia, i en el cas del polp també es fa
en Grècia. ¿Vale? Yo, para mí, el pulpo es brutal. Y eso es la musola o mocha, uh-huh. ¿Eh? Que también lo que se va es estrella el cap, estrella la piel, que es bastante, bastante dura, porque es como un tiburón, ¿vale? Se talla en dos y se seca. En tres días, más o menos, está sec. Es muy rápido. Y no está ni más a salat, pero no es por toda la sal que necesiten para el plat. Casi no ficarem res més de sal al plat. Això, Cristian, és el que la gent veu quan passa una barca de pesca en els cables que hi ha, sí. Que són cables, a vegades, per aguantar el màstil, l'antena, el que sigui, veus que tenen penjat... I també alguns restaurants, ahir en Denia, ah, sí? Que hi ha un restaurant que fa nerissons i polpo sec. I van a por el polp i el secan davant del restaurant. Es fa una creu així de fusta, uh-huh. S'estira el polp i es fica a secar. Ho dic perquè la imatge molta gent no sap del que és això, el que penja. I les cases, jo quan fa 30 anys vaig llegar a Xàbia, encara hi havia gent en les cases que feien, secaven el tomàquet, allà sempre s'ha secat la uva, també, el raïm, sí, sí. El raïm, i s'ha secat molt la figa també allà. Per això, allà hi ha un tipus de construcció que és el riu Rao, que està pensat per secar durant el dia al sol i a la nit s'entra perquè no... La humitat no l'afecta. No es floreixi. Vale. Doncs molt bé, a partir d'aquesta base, ara farem una sessió. Farem tres plats. El Rosé volia fer ahir una hoguera per cremar el peix, però no podem. Ho farem. La propera ho fem. Ell pujarà a la cuina. Jo tinc de tot ja preparat, però... Així ja després podeu provar. Això és ficar al foc. A la brasa és fantàstic, millor uh-huh. encara. I s'estira un poquet, perquè si no... Serà un pis. Vale? Pues ara se va. I no fiquem ni oli ni res. És només la flama. Un cop de flama. I com nos agrada. També les salazons, parlant amb Rosé aquest matí, no mengem igual les salazons com abans. Pepa. Sí, a Pepa. Jo a Pepa almorzava molts dies una amiga meva que em va ensenyar molt de cuina valenciana, perquè vam fer un curs per tota la comunitat valenciana, que es deia cuina autòctona creativa. I feia, ella un plat. Em va dar a torrar. Este fa va. No, digues. I Pepa nos va ensenyar molt. I ella, la reina de l'arròs, melós i caldós. Però... La Pepa, una bona amiga d'Ondara, a Rosaire, en un restaurant sí. A mig dels camps d'arròs. Com una per... estrella. Ai, perdó, dels camps de taronges, que arribaves a través dels tarongers i que amb una estrella de Michelin va fer potser la més alta varietat d'arrossos diferents sí, de tota mena. Una pregunta volia fer així perquè la gent també estigui al cas. Aquests salons que s'han portat ara al José no es mengen així en cru? En principi no. Sempre, no en cru. No, sempre primer s'han de... Perquè és tot el sabor. O sigui, no és com un embotit o com una moixama que ja està salat. No. Això, aquest... El que passa abans és com és salar més, sí. També a fer el foc, pues la sal sortia un poquet. Vale? Però ara, com no està molt salat, ja està. També hem combinat amb unes herbes la salicòrnia, que també aquí en teniu, ¿vale? Ahí baix tenim, l'únic que, si no és època, tens que comprar. El fenoll marí, que és per mi és la herba que més m'agrada, que ahí hi ha quantitat i ahí xavia sí. També. Hi ha llocs que està prohibit, anàvem amb tu i ja està. I això l'he portat de ma casa, és raïm de pastor, caspinell... Uña de gato en castellà o... I això no és direct, ja davant del mar, però també hi ha tot arreu, ¿vale? El que fem, 30 segons d'aigua bullint i ja està, i refredem. Aquí sempre s'ha fet molt en salmuera. El que passa a la salmuera, per mi, té massa sal i massa vinagre, que fa que perd el color i perd també la textura, perd moltes coses. Jo només fem blanquejar i després l'alineem amb el que volem. Normalment són cítrics o un poquet d'oli d'oliva i ja està.
Molt bé. Primer plat que farem és la moixa, vale? Aquí tenim, o allà, no sé si... en aquella càmera d'allà. Vaig perdut a vegades, té... És aquí? Miro la càmera d'allà. Vale, jo aquí repetim una mateixa. El peix en salassó, una herba marinera i una mena d'amanida. En aquest cas, l'amanida, a mi m'agrada molt el que és el pico de gallo. Vale? Mm-hmm. L'únic que mesclem un poquet la idea del pico de gallo, amb, aquí pot aguacate també, però agafem fruta, claro, perquè refresca molt. Aquí està, ja l'hem preparat aquest matí, perquè això té que... S'ha de macerar una mica. Un poquet d'oli de la casa, això el fa el Joan, que és de la Berquina. Sal molt poquet. I un poquet de cítrics. Aquí està llimona i mandarina, vale? Ja tenim, per una part, l'amanida. Després combinarem amb un puré d'all negre. Mm-hmm. L'únic, el que faig, no utilitzo l'all negre així tal qual. Faig més o menys la mateixa proporció d'all blanc, el confitem, fiquem l'all en una olla a poc, el tapem amb aigua, una goteta d'oli, sal i sucre. Si volem ficar un poquet de, també de cítric, o, també pot, vale? I després mesclem, per exemple, 100 grams d'all blanc i 100 grams d'all negre. El triturem i ja està. I hem fet, molt valenciano, una horchata, però de pinyó, però hem fet un poquet més espès, vale? O sigui, aquesta és horchata de pinyons, sí. No de xufa. No de xufa, però podríem fer de xufa igual, vale? Molt bé. I comencem ja a emplatar. De fet, independentment de què hem passat per la brasa als salons, serien plats freds tots? Sí. Freds i molt frescos, pel que veig. Sí, normalment la salazón d'aquestes que així sempre s'utilitza fresc. Home, podries fer una coca i ficar-se un poquet... Però està de... més pensat coses així. Per fer-ho així. Per fer-ho en fred. Vale. Molt bé. Ahir, com hem trobat granada, també hem ficat granada. Uh-huh. Ahir, el de fruta porta mango i granada. Res més. I aquí tenim el que és... la mussola, vale? Que la mussola és d'aquells peixos poc comercials, sí, que a vegades es llencen... No, es llencen quan no hi ha preu. Això. Per exemple, igual, abans, un euro el quilo. I no surt la feina que és, perquè sí, tens que netejar-lo, perquè si no, no el vendries. I la mussola en fresc és fantàstica. Jo és de... Fem molt ahir pebre. No, i la polpa és molt fina i gustosa, però clar, és el que dèiem abans, com passa a vegades amb altres peixos, com l'escrita, sí, que porta feina, el gatet, en aquest cas, porta sí, feina, és gatet, sí, però és molt agraït. Vale. Fonoll marí. El que farem, l'alinearem un poquet, una gotita d'oli i ja està. Jo, per mi, el fonoll marí és la que més m'agrada, perquè té així no, aquest toc anisat. Ahir em va agradar molt la ponència que va fer la Yolanda, oh, perquè estem molt ficats en aquest tema nosaltres. Ahir en Xavi tenim amb quatre cuiners, són quatre cuiners i un biòlogo, i estem preparant un llibre de herbes de la Marina Alta. Es però que... sobretot tècnic, i després ja quan tinguim tot, la feina feta,
buscarem molts cuiners. Allí tenim, en un poble, Xàbia, que és gran com aquí, tenim un 2 estrelles i 2 d'1 estrella. I pues, a vegades en ma casa, en vida, hem cuinat i hem fet cuiners i després han vingut els marineros. I els que han triomfat, els marineros. Doncs aquí... No els cuiners. Aquí acabarem el GastroEbre precisament amb gent marinera i amb gent del territori, perquè més que triomfar hem de deixar palès que hi ha una part de tradició humana que per arribar fins on som primer s'ho han hagut de pencar molt. I una altra cosa, jo vaig anar a la barca del meu amic, que és el de Caprim Sogón, que és una barca de gamba, no? Diguem. Sí. I estaven fent obra. I dic, què esteu fent? I em diu, no, estem ficant les portes que són ecològiques, que ja, saps que quan la pesquen la gamba, arrastran tot el fons. Sí, sí. No? Pues aquestes portes no toquen el fons mai. Tenen uns sensors i, per exemple, a aquesta altura van fent així, van fent. I per tant, ja no trencant tot el... La vegetació de les algues... Això és un poquet desastre. Vale, molt bé. Segons el que volem després. Aquí, per aquest plat, clar, una horchata és més líquid, però... Aquí l'hem fet com si fèiem una horchata normal, l'únic que he ficat un poquet de sal. Pues, la pinyons, aigua, la pell de la llima, un poquet de llima, una goteta de canela i un poquet de sucre i un poquet de sal, per combinar. I els tocs de l'all negre, no? L'all negre, que és potent, per això jo lo rebaixo sempre amb la... amb l'all blanc, vale? I no tocarem... Ah, això era ají amarillo. Sí. Jo sempre vaig mesclar, no? Perquè les idees de... Això és el punt de picant. He cuinat amb molts cuiners de fora i sí. Tinc unes amigues que fan cuina peruana ahí en Xàbia, fantàstic. Fan uns ceviches brutal i ja està. Molt bé. Fantàstic. Ja en tenim un amb la mussola. Sí, està bé. Una manera, sí, una manera interessant de fer servir aquest peix, que, com deia el Cristian, moltes vegades, quan el preu a la llotja no arriba ni al mínim, o es llença, o es fa servir com a això, per fer fumet i prou. Ara tot això se'l queda a la cofradia, fan caldos i venen els caldos. Exacte, per fer el fumet, vale. Que és part de... Ahí la moixa que hem fet ara, després l'alinearem i així podeu provar vosaltres. Ho ha fet bé, ho ha fet bé, José? No està mal. No està mal. Això són bons amics. Que... Més a més, el José sap molt d'herbes, que ahí és molt tradicional, a tota la zona, Safor, Xàbia, tot això a l'interior, de fer pastissos d'herbes i fer molt, anar al camp, la gent va anar al camp, a buscar herbes, no? Si vols explicar alguna cosa. Sí, no, perquè és part de la cultura gastronòmica del territori. Sí. Explica'ns. Fem pastissos en herbes naturals, camarotges i... Però hi ha quantitats. Moltíssimes herbes naturals. S'ofregeix. Totes silvestres? Vale. O hi ha algun parc? Tot silvestre. Aquest plat? Aquest sí, aquest el posem... Vale. Pues, aviu... En el set de fotografia. Veus com es queda el polp, no? A mi m'agrada que estigui així, un poc de cremaet, ¿vale? Perquè té més sabor. ¿Vale? Això, el guardem ahí i després ja... Vale, ara muntarem segon plat. El porc no, l'altre, no? Muntem... Aquí teníem ara el pop amb el rim de pastor. No, aquest. Vale. Perquè el que ens explicaves tu... Sí, sí. Era precisament... Vale. Sí, si de cas posem la safata aquí sobre, vale. Si vols, José. Exacte. I veurem l'imatge de l'emplatament. O posem tot. Vale, el bacallaret que has fet tu ara.
És aquest, no? Allà, aquest és. Vale. Vale. Aquí farem el que és el bacallaret o capellà, també allà baix diuen... Els capellans, sí, sí. Capellans, vale? La salicòrnia. Després fem una... No sé si coneixeu la pericana. La pericana és molt típic d'Alcoi i de Cocentaina i tota la zona aquesta, que és aquest pimiento, que és com un pimiento italià, que es fa molt allà per a aquest plat. ¿Vale? Normalment el que es fa és tostar com una nyora, una bolita, sencer, després es desmenuça. Però tinc un amic que m'ha explicat que era millor retallar, picar, com hem fet aquí, no sé si... A veure si està aquí la... Sí, això. Vale. Vale. Ara us explicaré els alls. El puré tomaca. La pericana és només all i això. I el bacallà o el bacallaret o el que tenim de salassons. Vale? Bé. O sigui, sempre partim de la base, que és el producte mare i l'altre, el que sí. Tens més a mà. I la hierba. I, sí. I l'americana ahí és... Ahí vas al coll i està tot arreu. Perquè és una cosa que mengem sempre. Després, no porta tomaca, però això és tomaca seca, que en oli, la triturem i l'afegim. Vale? Molt bé. I també hem fet... Xips d'ajo. Vale? Els xips d'ajo perquè que sigui bo, vale? Que no amargui, que no... És molt important tallar, el tallem així a ganivet, molt finet, i el fiquem en molí de girassol fred. I comencem a fregir molt poquet, molt poquet, molt poquet, perquè allà que té un poquet de color ja es passa de seguida. I no els pots menjar perquè és amarg. Ja. Yeah. Eh? Gairebé com confitar, no seria? Sí, confitar. Vale. Una cucharita. No, tinc, tinc. Culleretes? Ja tinc. Sí? Ah. Tenemos un bol un poco más grande para mezclar. O sea. Vale. Aquí. Clar, el ai ells fan el ai allí quan, al principi, el saltejant i ja està. Però d'aquesta manera hem fet l'oli sobre 70 i hem mesclat. L'hem deixat i després l'hem colat. Perquè hi ha gent que l'agrada que sigui més o sigui, tou, no? Textura... que no sigui tan clar. Val, la però també la gràcia quan la textura és quan ho faci un poquet clar que el pimiento. Vale. A mezclar bé. Vale. Aquí almenys la part, diguem, pràctica, tu vés fent, que així es comentem la jugada amb el Josep, ja, amb el José, vull dir que la part pràctica és que tot això és en fred, com unes amanides, com uns entrants, tots en fred, no? Entrants. Molt divertits, molt diferents uns dels altres. Sí, i els tres... Amb tot de collita pròpia. Tot no? Collita pròpia. Aquest el fa un amic meu, que ve molt a ma casa. És pintor i cuiner. I ara, durant el confinament, ha muntat un hort. Quasi tothom hi ha... Jo no compro ja més verdures. Tots els meus veïns tenen hort ara i al costat de ma casa. Tothom ha descobert i redescobert l'horta, encara que sigui domèstica, la cuina a casa, la pastisseria... I molta gent ha recuperat... Molta gent ha recuperat això, més que aficions... una part necessita. Pràctica, sí, una part pràctica del dia a dia, i si estàs confinat, doncs fer-te tu els àpats
i per no caure en la monotonia, aquestes pensem que són bones idees. A més, econòmiques, si no et compliques la vida, no? És com els arrossos abans, no direm de pobres, però sí molt humils, no? Sí. Doncs això igual. Vale. És el peix i el tipus de producte molt humil. El pop ara s'ha encarit molt, no, però abans era molt barat. El pop caríssim. Sí, ja ho sé. El pop ara, el pop bo, el pop de roca s'ha encarit molt, però la resta són tipus de producte... No. La mussola, el bacallaret, tot això no és car. Però el polp és caríssim. Sí. La veritat que... Normalment, la pericana, hi ha això, el picant i sí, el picant d'entra. Mm-hmm. Que ho pots guardar, segons com vols que sigui, clar, sí, quan menys dies, més cruixent. Quan més dies, pues... Exacte. Ja està, un últim... Què ens falta? Aquí hi ha una cosa que a mi me xifla personalment. Comprem aquí en l'hotel. A França hi ha una empresa que es dedica a fer pell de taronja i pell de llimona. Hi ha diverses, però aquesta en concret. El que passa tu menys és per ficar en xocolata o coses així. Clar, això és molt dolç si el menges. Pues el que fem, suc de mandarina o de taronja, suc de llima o llimona, si vols un poquet de fruta passió, coses així. I si vols provar... No puc. Vale. Que té aquesta acidez que és... clar, tu menges dolç i és molt empagagós. Ja. Però amb l'acidez de dolç cítrics és una altra cosa. Més refrescat, no? Bueno, al final, és jugar amb els contrastos... Sí. Aquest matí vaig xalar molt amb lo de l'Eduard, no? Oh, carai, esclar. El que passa que en cada cas tot és molt diferent, sí, perquè ells, com tu bé saps i ja ho has viscut, juguen molt amb les tècniques, yeah, i quan heu compartit espai amb aquests, diguem-ne, laboratoris d'idees, tot arriba, però no de seguida. El que passa, la gent sempre em parla del bouilli, dic, és que el bouilli tal com estava no tenia res que veure com quan estava jo al principi. És un laboratori. El que passa, he tingut la sort després de fer coses amb ell, de col·laborar. I viure la revolució. I veus coses impressionants. Aquesta seria, doncs, la... No, falta una coseta. Falta, no. Hem fet com això porta pimiento, ha faltat la hierba també, la salicornia, ja la tenim aquí. Agafa un poquet de salicornia amb un poquet d'oli. No? No has fet la de l'oli? Toma. Clar, el pimiento, la pericana, pues, a ser sec, pues, aquí tenim pimiento escarivado i l'he mesclat amb una maionesa. ¿Vale? He texturitzat un poquet amb la xantana i ja està. Que li donarà un puntet d'acides i de frescor. Ahir també no he tingut massa temps, però he vist el plat que ha muntat el nom del jovent de bolets i espadenya, sí, que només veu-lo per televisió, hòstia, això té que ser boníssim. És que aquí el que patim més és que tot el que s'està fent en aquest escenari... Suposo que vosaltres també heu patit, no? Clar, tu menjaries. I a vegades es pot, a vegades no, però s'ha de dir que tots els cuiners i totes les cuineres el que fan aquí és, diguem, real, el que fan aquí és bo i tal com surt de l'escenari és menjable. Sí, sí. Una altra cosa és que per la precaució que hi ha en aquest moment, yeah, no podem tenir el públic que en gaudeixi i ho disfruti, com hem fet amb altres edicions, que el que s'anava elaborant després ho podien tastar, aquest no és el cas, però vaja, igual que estàs fent tu ara, doncs tot el que es fa aquí després és no només comestible, sinó menjable i bo, o boníssim. Ah, mira, falta una coseta. Per tant, bacallaret amb salicòrnia, amanida pericana
i amb una confitada i maionesa de pebrot, tot elaborat pel propi Christian. I com explicàvem abans amb el José, no? Receptes pràctiques, quan tens la combinació, properes, amb molt de material que pots... Totes tenen una relació. Sí. Quan dic, vale, pues farem el peix, el salasón, sí. També podríem fer cítrics, perquè ahir en Gandia tenim el... que és el Todoli. Sí. Todoli, que saps quin és, no? I ell ha muntat com la fundació del cítric. I un dia vam estar 4 hores o més només provant cítrics, anant al camp i provant cítrics. Té no sé quant de... Aquesta és una altra experiència que haurem d'aplicar. Si voleu portar el plat allà, anem a fer el darrer. Està llevant de moment. Sí, de moment sí. Vale, pues no es faltarà. Faltarà el pop, no? El pop. Això ja... Sí, si li pots donar al company, sisplau. Aquí, perfecte. També hem tingut molta ajuda d'Angela, d'aquí, de l'equip de cuina, d'Angela i Edu. Aquí el suport incondicional que ens ha ofert tota la gent, tota la gent de l'Hotel Flamingo, tota la gent de l'Ampolla, tota la gent que ha participat, l'equip. Ja arribarem en el moment dels agraïments, però ho vaig repetint perquè nosaltres som un petit equip. Les cuineres i cuiners que venen a l'escenari venen disposats a fer una sessió. Moltes vegades són un o dos, però és evident que si no suméssim, moltes vegades doncs quedaria amb això, no? Quedaria amb una sessió. Doncs a darrere de tot això que no es veu, hi ha un gran equip. I aquesta és la sort que tenim. Vale. Des de que comencem a fer la conceptualització d'una nova edició fins que arribem en el dia d'avui, que ja gairebé som a la penúltima sessió. Molt bé, el pop. El pop, també, en forma de saló. El plat ja el tinc. Vale. Sí. La idea, un poquet. Es pot fer un sashimi de pol, o aquí és només la pata que hem cuita, que hem tallat així, com si fos un poquet un carpaccio. Després tenim entre una manida de patata, vale? I una causa limeña, que a mi m'agrada molt, faig molt cosa limeña, però fem boletes, perquè és estèticament sí. I tot, està bé. I aquí hem ficat patata feta al forn, amb un poquet d'humitat, amb la pell i tot, i després hem fet un puré, un poquet de... És la idea de la causa limeña, però sin ficar coses de la, que no, ni cilantro, ni ají, ni... Vale. Que no sigui peruà. I la ceba blanca en vez de roja, que no sigui... Que no sigui peruà, vale. Sinó que sigui... I aquí tenim, ara no es portarà un bol, aquí tenim salicòrnia i musgo marino també, vale? És una alga. Picat, un poquet saltejat i ja està, i el mesclarem. Oli d'oliva, i un poquet, no, maionesa, vale? Un poquet de maionesa, com si fos un poquet una ensaladilla russa o el pol que porta la patata. El pol amb patata, sí, sí. Vale. De fet, és interessant recordar a tothom el que ahir ens deia la Yolanda i ara apuntava també el Christian, que la gent que s'aficioni a les herbes, plantes i algues, sobretot les algues, tingui cura d'agafar-les d'aigües netes, si és el cas aigua més profunda o de zones del mar que no siguin massa prop de les platges, no de la costa sinó de les platges, perquè no és un tema de contaminació sinó que l'alga no deixa de ser un filtre de l'aigua de mar i per tant l'alga s'empapa del que hi ha a l'alga, no? O us deixeu assessorar per professionals com el Christian o la Yolanda o bé val més anar a lo segur, que hi ha empreses que comercialitzen algues. Pues nosaltres nos assessorem en professional, perquè no per sabem això. Tot. Però jo treballo amb un biòleg en Igualada, que sí. Estem fent coses, i després amb el que tenim un projecte en Xàbia d'un llibre de les herbes d'ahir de la zona. Per això que la gent no es tiri al camp ni al mar a buscar tot tipus d'algues i de plantes, perquè s'ha de tenir cura amb el que es posa al plat,
com ho hem també dit amb els bolets i amb els altres productes, que és molt important la creativitat, però amb cura i amb la seguretat de que no et farà mal ni a tu ni als altres. Ja, ja. Molt bé, doncs. Quan tens un restaurant. Esclar. Perquè si un mirar el pas a casa és un altre tema. La responsabilitat pot afectar molta més gent. Però tu vas al camp i sobretot interessant és que el biòleg, per exemple, anem al camp, perquè ells te diuen, això què és? Això mala hierba. No, això és no sé què. Prova això. Cuidado això, perquè sembla, però no és bo. Esclar. I després hi ha una quantitat de coses que diuen que no. Per exemple, les fulles de la higuera, es veu que no és massa bo. No és comestible? Així una mitja. El que passa, hi ha coses que no són comestibles si menjan un quilo, però no menjas un quilo, que ho deia que... Sí, o només pel fet de... Vale? Com m'ha passat amb els múrgoles, només amb el fet de que els puguis bullir. Aquí tenim el polpo sec, vale? Uh-huh. I faltarà un poquet de maionesa. El José farà de conejillo d'Índia. Sí. Quantes vegades t'han fet servir, José, de tastador oficial? Sempre. O sigui que estàs immunitzat. El tinc de xofer, de consejero lingüístic. Però el José ens... I de consejero espiritual. El posem també? Carai, sí que va fort això. Home, amb el nom que té. José, Balaguer. A la propera, un arròs ara, perquè... Ja, tot no, que... si ara farà un arròs, però no. Tot el que ens han explicat aquests dos dies... Vale, prova a veure. No es pot quedar només amb la llegenda. Sal? Està bé? Està bé, perfecte. Vale. Veus? I tens no la mà... vols ni sal ni res? I tens la mà trencada. Un poquet més de maionesa? Sí, no? I després, normalment, el que faig, quan fem caos alimènia, que aquí hem fet molt en banquet i tot això, que es fa una crema amb galletita i després li fiquem cacauet també. Està bé. Però aquí, en aquest cas, no volia... I una altra cosa que hem preparat és una aigua, oli, xantana i un pimiento que m'han donat una empresa per fer proves. Aquest és una empresa molt seria, perquè tu compres el paprika, el pebre roig, i et venen les colites, no, te les donen a part, de les colites i les pepites, perquè t'expliquen que ells només gasten la carn per pulveritzar. No fiquen tot no, la... No, no posen així. Exacte. Val, i després sí. Te fiquen, tens primer, aquest és a 25% de picant. Tu tens tota una serieta de... I de gammes de picant, sí. Sense les llavors i sense... Vull dir, és una empresa... Clar, això acabarà sent com un poble gallega en versió... Sí, no, en versió Christian. És un poquet relacionat. Amb el pebrot picant, amb la patata... Mira, tenia fet unes, però tornarem a fer en un pisplàs. I aquest tipus de causa alimènia, si no és, però fem de tot tipus. D'ostra, aquí en el concurs de l'ostra, cada any compitem. Aquí a l'Ampolla? Aquí a l'Ampolla, sí. Aquest any no, però... A veure. Sí, malauradament, algunes d'aquestes coses... Nosaltres ho hem salvat per la que la tecnologia ens ha permès arribar molt més lluny i fer-ho des d'aquí, però... Tot el popular, que de fet una part del Gastroebre 2020 havia de tenir una vessant popular i participativa activa, doncs ho hem hagut de deixar per una altra ocasió. Val, per tant, aquí intervé ja la mà, eh? Sí. Fem boletes. Està bé de tamany? Sí. Vale. Amb guants igual costa més. Forat. Vale. I el que farem és recuperar aquesta part. El típic ahir és... Home, això
L'idoneo és quan fas el moment i ja està. Esclar, vale? Perquè està calent de brasa. Vale. Sí. Això el que es fa és crema, talla, oli d'oliva, i hi ha gent que hi fica lima, vale? Sí. Limona. A mi no m'agrada tant, però bé. Vale, un puntet de maionesa. Vale, quina hierba teníem aquí? Aquí anava, llegeixo jo, el raïm de pastor. Aquest és del meu jardí, eh? O el que puguis improvisar tu, si són herbes de confiança. Sí, clar, perquè jo no tinc restaurant. Vull dir que, clar, cada dia fas un poquet el mateix, però aquí és diferent. Vale, és un bol petit. Una goteta d'oli. Vale. Això és aigua, l'oli d'oliva, el pimentó i xantana per texturitzar. També el que fem moltes vegades és cremar el pop bastant més i amb un micropreny. Ah, com ratllar-lo, fer pols de pop. I això té molta potència. Sí, perquè esclar, el sabor d'aquest pop ha pujat molt, entre que s'ha deshidratat natural. Ara el que farem, tallarem el pop que tenim perquè la gent i li ficarem una goteta de suc de llima o cítric i ja està. Jo, quan tenia el restaurant a Xàbia, tenia un plat que era el més així, que era l'oligarum. I és, fèiem tomate seco al sol, però sense peix, sense pepita, un oli, pinyons, o algas, o salicòrnia, raïm de pastor. Molt bé. Molt bé, doncs ja està. Ja està? Doncs, aviam si podem fer una última imatge d'aquest tercer plat, perquè d'aquesta manera haurem tingut una sessió d'aquesta cuina marinera d'un altre vessant. De més enllà del Montgó. De més enllà del Montgó, que és aquesta cuina marinera de salons a barca, que són tres tipus de producte que els mariners, per tenir autoconsum, doncs pengen des de la barca o pengen des de les cases. En aquest cas ho hem fet amb mussola, amb pop sec i bacallaret, que són tres productes. Cristian, ens has aportat una altra versió i visió d'aquesta cuina tradicional fantàstica. És més típic tota la vida, però aquí no és zona d'aquest tipus de salsa. Molt bé, doncs moltes gràcies i un aplaudiment també tant pel Cristian com pel José, aquí, que ha acostat doncs, un producte que fins avui no havíem tingut ocasió de conèixer, amb les algues que apropen encara més la gent al mar i amb aquesta versió de cuina en fred. Digues. Tots els plats les he robat en el rif. Ah, molt bé, doncs això... doncs això quedarà gravat, però no ho comentarem gaire més. I això sí, el José ens deu un arròs que l'any que ve, si tornem a fer el Gaspar Ebre, que serà així, d'alguna manera o l'altra ho farem participar. Gràcies als dos, gràcies Cristian per aquest retrobament i evidentment us emporteu, com sempre, un obsequi perquè el vostre pas per aquí no hagi sigut només a treballar i perquè... No, sí, és arròs del Delta, ja has vist que la Teresa et recalca. Tu, Deni Aixave, és arròs del Delta i la Teresa us ho recalca, que us emporteu DOP Arròs del Delta, que evidentment el podeu fer servir per qualsevol altre plat. Moltes gràcies. Fem una pausa i tornem en un moment. Gràcies, Cristian, gràcies, José. Posem el plat en l'espai del fotocol de plats i anem a encarrilar la darrera sessió, encara que una mica en retard segons el programa, però no passa res perquè aquesta tecnologia ens ho permet en directe. I, per tant, en uns moments tornem i ja en aquesta recta final, ara sí, de la darrera sessió del Gastro Ebre de l'Ampolla 2020.
Fins ara, gràcies.